Avui hem convidat, fa temps que ho volíem fer, amb una persona que se n'encarrega d'organitzar aquests sopars de Carmanyola que fan a Mas Enric. És l'Elisabet. Elisabet. Bé, són molts dies, no?, que ja porteu el fred. Suposo que deveu estar cansats. No, no, bueno, no esteu cansats, però nosaltres sí que estem cansats de les 61 setmanes aquí també. Bé, fes-me uns 5 cèntims de què va tot això, si teniu intencions de continuar ara quan marxi la presidenta o què, vale? Primer que tot, som un grup de gent que organitzem el sopar Carmanyola, vale? Jo ara sóc la veu, però som un grup de gent. Tot va començar quan l'Òscar, quan vam portar a la Carme cap allí, l'Òscar, un noi que era únic, que no coneixia ningú, ni nosaltres tampoc el coneixíem, va començar a anar cada tarda. I a la segona o tercera tarda van començar a anar un grup de gent. I poc a poquet van anar fent pinya, i llavors van dir, ostres, mira, saps què? Podem organitzar un sopar. Com que fem? Sí, fem un sopar Carmanyola aquí. Vols dir? Sí, vinga, va. Llavors, sí, veritat que jo vaig trucar i vaig dir, bueno, escolta, no, permís no demanem, perquè nosaltres som CDRs i no demanem permís a ningú. Però sí, això s'ha de comunicar a l'interior i se comunica. Bueno, doncs vale, després de fer diverses trucades i això, doncs van començar a fer el sopar Carmanyola. El primer sopar Carmanyola era pel dia 17 d'agost, però va ploure i es va cancel·lar. Llavors el primer va ser el 24, que avui farà 24, 24 sopars Carmanyola. Hem tingut que aplaçar dos, que ha sigut el 19 d'octubre, 17 d'agost, 19 d'octubre, i el 21 de desembre, perquè ens vam sumar a la vaga de fam que feien alguns polítics, vale? Perquè hi havia moltes crítiques, perquè estàvem nosaltres celebrant i menjant allà tots feliços, i hi havia molta gent que estava passant gana. Bueno, doncs nosaltres ens vam solidaritzar aquell dia. I també perquè el dia 21 vam tindre feina cap al sud de Catalunya i cap al nord, i no sabíem si alhora estaríem al lloc, vale? Llavors vam dir de cancel·lar. Llavors el sopar Carmanyola, en principi, llavors va haver un problema perquè hi havia molta gent que també venia a Mas Enric a fer actuacions i coses, i llavors es va fer una comissió d'actes de Mas Enric que estan, a veure qui eren, Tacadoli, estem, bueno, jo estic com a veu, portaveu allí també, després està Assemblea i està Capdona l'Oblit. Llavors ja tothom sabia que el sopar Carmanyola començaven a fer els CDRs, però Capdona l'Oblit, elles el dia 23 van fer també un sopar Carmanyola. Llavors el 23 va haver un sopar Carmanyola i el 24 va haver el sopar Carmanyola del CDR. Clar, la gent deia, com és que hi ha dos sopars seguits? No, no. Això ha sigut algo extra perquè Capdona, el dia 23 de cada mes, fan, diguem que fa una gran cosa, no? Que ja celebren per lo seu. I llavors el sopar Carmanyola van començar el dia 24. Hem de dir que nosaltres vam programar a les 9 perquè vosaltres poguéssiu arribar a temps. El que passa que nosaltres estàvem sols. Després, tots els actes es feien els dimarts, Tacadoli i Capdona l'Oblit Assemblea. Entre ells vam veure que se solapaven molt les actuacions i vam dir, doncs vinga, uns queden els dimarts, altres queden els dijous. I nosaltres seguíem fent el sopar Carmanyola els divendres. Nosaltres no hem polititzat cap acte d'allí, perquè nosaltres dèiem, la part reivindicativa està a la presó de Tarragona i nosaltres anem a halar. Vale? Anem a donar el suport a la Carme Forcadell. La Carme Forcadell, des de dins, al principi pensàvem que ens escoltava, i no ens escoltava. Res, no s'escolta res. Però sí que tenim gent del nostre grup que es carteja i li va enviant fotos de totes les coses que es fan. I ella sap que sopem, i sap que brindem per ella, i que li recolzem. És l'única manera que nosaltres tenim de donar-li suport, que ella no sopi sola els divendres, que sopem tothom que estem fora. El sopar Carmanyola ha servit perquè la gent vegi que els CDRs no som uns criminals, perquè la nostra intenció és fer moltes més coses, no ens centrem solament en tema presó, nosaltres volem la república. La nostra manera de fer república és obrir-nos a la gent, que la gent de fora, de Barcelona, de Lleida, poguessin vindre allà a sopar, ens anem coneixent, anem fent xarxa, com diu un partit polític també molt afiliat a nosaltres, que és Esquerra. Què més? El sopar Carmanyola, en principi, és això, bàsicament, és sopar allí i donar-li suport a la Carme. Hem tingut problemes amb els cartells perquè el dia que Capdona es va ajuntar amb nosaltres, ells ja programaven a les 8. Clar, nosaltres a les 8 sortim als cartells, sortim tots perquè hem dit, vinga, va, sortim tots els grups que fem coses aquí, sortim al mateix cartell per donar suport, vale? Perquè al fi i al cap allí tothom va per la Carme, ningú va per protagonisme ni per ficar-se medalles.
Llavors, bueno, l'únic problema que hem tingut és que a vegades, bueno, sí que hem pogut polititzar l'acte, nosaltres mai, i ja està, no sé què més. Ara, quan prenguin el Carme, evidentment no superem més allí. De moment no superem. Tot el que nosaltres decidim ho consensuem amb el grup. Sí, bueno. Sí, que vosaltres porteu un munt de setmanes, no? A part de fer els sopars carmanyoles, totes les tardes l'Òscar toca a les 7, també hem fet d'anar al bosc, tots els diumenges a les 5 de la tarda anàvem al bosc, i vam deixar de fer-ho fa cosa d'un mes, perquè l'Òscar es va reunir, l'Òscar Cid, que està aquí també, el meu company, que es va reunir amb la Carme i li va dir que no s'escoltava. Llavors ens vam creure que era enganyar-nos i enganyar la gent que vinguessin els diumenges per una cosa que no s'escoltava. I ja està. Feu alguna pregunta? Moltes gràcies, Elisabet. Algú li vol fer alguna pregunta sobre aquest tema o algo? Nosaltres també vull dir, Elisabet, que nosaltres tampoc tenim cap, bueno, cap color, bueno, nosaltres no tenim color polític, som CDRs, ve gent de tots els colors aquí a parlar, venen gent d'Esquerra, gent de PDeCAT, del que sigui, però venen i se'n van, després ja... Per això, exacte. Sí. Quan es va separar, llavors cap dona ens va dir per què deixeu de fer-ho el divendres i veniu els dissabtes, que fa molt de fred, nosaltres vam dir, nosaltres som CDR, seguirem fent fred. I seguirem aguantant, perquè la Carme a dins està pitjor. Llavors ens va dir, però quins actes feu? Nosaltres sopem. Sopem, no tenim que fer res més. Sopem i punt. Els actes del CDR reivindicatiu estan a la presó, a les 8 ho fan. I és el que sempre han dit. Ja està. Ara volia aprofitar per dir que s'ha fet un videoclip. Està fent un videoclip que ja, bueno, quan sigui el moment ja... Molt bé, gràcies. Gràcies a tu per venir.